Des d'UGT estem denunciant la retallada brutal que la Conselleria d'Educació del govern PP-Vox està fent en les escoles oficials d'idiomes. Més de 240 grups d'idiomes estan afectats i, a més, 9.000 alumnes no podran assistir el pròxim curs a les seues classes presencials d'idiomes. També una afectació al professorat, perquè 60 docents no podran treballar, no podran continuar les seues tasques docents el pròxim curs. Exigim a la Conselleria la reversió d'aquestes retallades, que es mantinguen tots els grups, perquè ens tindrà enfront a la UGT en esta lluita justa de les escoles oficials d'idiomes perquè no desapareguen. És un desmantellament el que s'està fent des de la Conselleria i no ho tolerarem. A més, fer una crida a tot el professorat a la participació en les pròximes mobilitzacions que tindran lloc el pròxim dia 16 de maig en tots els centres educatius i la vaga del 23 de maig. Estem cridats tota la comunitat docent a participar, a fer aquesta vaga del 23 de maig contra les retallades per unes condicions laborals del professorat justes, dignes, amb salaris més alts i més recursos per a la inclusió. Per això fem una crida a tot el professorat a la participació el 23 de maig en la vaga general de l'ensenyament públic.